passa una cosa, i és que quan veig crema catalana i flam de la casa, sempre vull tastar-ho tot. I m'agrada això que fan els flams, que ballen una mica, que siguin cremosos. I la crema, igual, és unes postres que a mi m'agraden molt. Però és que avui s'ha juntat un altre tercer en discòrdia, que és el pastís, en aquest cas de 4 formatges. I doncs han tingut el gest de també portar-nos-el perquè ho puguem tastar tot una mica. Així que comencem pel flam. És una de les coses... És bo, és ferm però està bé, la textura és bona. A mi, és una tema personal, m'agraden que siguin molt cremosos. Però aquest està guai, no té bombolletes. La crema ja sabeu que és cremoseta. A vegades, segons on, és més panacota que crema. Però aquí... Molt bona. Molt bona. És molt lleugera. A vegades la crema, com que porta midó, si no es cou molt bé, té com una textura granulada. Aquesta no la té per res. Super llisa, super bona, que el sucre és molt primet, i a mi personalment és una cosa que m'agrada. Això hi ha gustos, colors. Hi ha gent que li agrada més gruixut, més primet el caramel, a mi m'agrada finet. Fa olor, formatge. El pastís de formatge ha de tenir gust de formatge, des del meu punt de vista. És cremós, és potent i és bo, és l'important. Això és un pastís de formatge per gent que li agrada el formatge. Si tu ets d'aquells que t'agrada que sigui dolçot però que no tingui gaire gust de formatge, no seria el teu. Però si ets d'aquests que t'agrada, que tingui un gust marcat, aquest és, sense cap mena de dubte, una molt bona opció.